Un any després d'haver-ho proposat, l'Ajuntament aprovarà al proper ple municipal la modificació de les targetes de bus T65 T-Social i T-Social reduïda. A partir de la primavera s'unificaran sota una sola, l'anomenada T-Blanca. Si, per exemple, la T65 donava dret a qualsevol jubilat a viatjar gratis en bus de manera il·limitada, la nova T-Blanca proposarà un model de tarificació progressiu. La podran adquirir les persones de més de 65 anys, els prejubilats de més de 60, els discapacitats i els seus acompanyants i també els incapacitats permanents. També es podrà viatjar tantes vegades com es vulgui, però, depenent del nivell de renda, s'haurà de pagar més o menys. La T-Blanca costarà 5 euros l'any per als que tinguin una renda de fins a 532 euros mensuals. Els que rebin una pensió de fins a 665 hauran de pagar 10 euros anuals per la targeta. 15 euros valdrà per als que cobrin fins a 798 euros i 20 euros per als que rebin fins a 931 euros mensuals. Els que cobrin més no tindran dret a la T-Blanca i hauran de viatjar en bus amb qualsevol dels altres títols a la venda. D'aquesta manera, unes 7.000 persones quedaran excloses amb la nova targeta. La T65 i les T-Socials donen cobertura a gairebé 30.000 persones. La T-Blanca reduirà aquest nombre fins a les 23.000. El principal objectiu amb la reforma de la targeta és l'estalvi de l'administració. L'Ajuntament calcula que s'estalviarà entre 175.000 i 225.000 euros dels 800.000 que li costa mantenir les actuals targetes. Aquest important estalvi és comprensible, tenint en compte que un 30% dels 12 milions de viatges de l'any passat es van fer amb aquestes targetes. El restaurant comunitari La Trobada obrirà a principis del mes de març al local dels Minyons. Oferirà 70 menús diaris, 35 d'ells a persones afectades per l'anomenada nova pobresa i la resta per a clients convencionals. Uns pagaran col·laborant amb entitats o fent feines en algun dels dos torns del menjador, els altres amb diners, a 6 euros i mig al cobert. El projecte l'impulsen l'Associació Local d'Entitats per la Inclusió, ALEI, una xarxa d'una trentena d'entitats i l'Ajuntament de Terrassa. Aquest servei té un cost de 190.000 euros i arrenca gràcies al finançament de la Fundació La Marató de TV3, que va atorgar-li en la darrera edició de la Marató per la Pobresa 96.700 euros i també amb l'aportació de 30.000 euros més per part del consistori. Estem parlant d'un restaurant on persones amb situacions econòmiques desiguals podrem compartir una cuina casolana de qualitat, però sobretot podrem compartir bones sobretaules que el que faran és enfortir aquests lligams, aquests vincles comunitaris que ens han d'ajudar a comprendre millor quina és la nostra realitat i a partir d'aquesta comprensió poder treballar col·lectivament per transformar aquestes situacions. Aquí apostem per una fórmula diferent, per una fórmula innovadora, gairebé diria que revolucionària, que es fonamenta sobretot doncs, en aquesta idea d'igualtat. Per tant, el que deia, no? Solidaritat, lideratge social de les entitats, innovació, igualtat, suma d'esforços, en definitiva, doncs això és el que en uns moments com els que estem ens ha de fer sortir d'aquesta situació. El projecte vol sumar esforços entre el tercer sector i l'administració per pal·liar els efectes de la crisi, defuig l'assistencialisme i busca l'empoderament dels usuaris i la millora de la seva autoestima. L'Ateneu Candela, l'Església Unida i Casa Matalonga van oferir espais per encabir el restaurant comunitari. La darrera proposta, la dels Minyons, ha estat la millor rebuda perquè el local és cèntric i accessible i el projecte encaixa amb els valors de la colla castellera, treball en equip i cooperació, esforç personal i col·lectiu. El menjador i la cuina s'estan acabant d'adequar. L'espai està ubicat a la primera planta del local dels Minyons, la casa Jacint Bosch, al carrer del Teatre. Funcionarà els migdies de dilluns a divendres. La fórmula qualificada d'innovadora i revolucionària es podria replicar en altres menjadors més petits en diferents barris. L'Ajuntament de Terrassa i Mina ja han posat en marxa la nova tarifa social d'abastament de l'aigua d'ús domèstic. L'objectiu és ajudar les famílies més vulnerables i les persones que estan patint els efectes de la crisi econòmica. Aquesta tarifa, que va entrar en vigor la setmana passada, ofereix la possibilitat de pagar una quota de servei molt més econòmica, ja que redueix en un 90% per als dos primers trams de consum fins als 30 metres cúbics al trimestre.
Aquesta quantitat és equivalent a 100 litres per persona i dia, que està considerat com a consum suficient per cobrir les necessitats vitals de les persones, segons l'Organització Mundial de la Salut. Així, per exemple, si la quota individual habitual del primer tram fins a 15 metres cúbics de consum al trimestre és de pràcticament 13 euros, la família que es pugui beneficiar de la tarifa social haurà d'abonar poc més d'un euro. Per poder acollir-se a la tarifa social caldrà complir una sèrie de requisits, com ara tenir uns ingressos anuals iguals o inferiors a l'indicador de renda de suficiència, que és de 569 euros mensuals. Les persones que vulguin sol·licitar la nova tarifa social han de presentar una instància a les oficines d'atenció al ciutadà, acompanyada de tot un seguit de documentació. Per a les persones que reuneixin els requisits, l'Ajuntament es compromet a aplicar la nova quota social abans de 3 mesos a partir de la sol·licitud. El nombre d'enterraments de beneficència ha crescut a Terrassa des de l'inici de la crisi. Si l'any 2007 van ser 22 els casos atesos a la ciutat, el 2012 han estat 36. Els ajuntaments donen aquesta prestació en base a una llei de l'any 1997 i per garantir el principi d'universalitat d'aquest servei. Són casos que venen determinats més per serveis socials. No hi ha un protocol perquè afortunadament tampoc és un percentatge excessivament significatiu, sinó que estan entre l'1 i l'1,5%. En aquests anys. Per tant, és un número molt, molt restringit i que d'alguna manera es gestiona en funció de cada cas. Els enterraments socials són per a aquelles famílies que no es poden fer càrrec de les despeses. No poden tenir els nínxols a propietat i han de renunciar a les restes perquè s'inhumen en espais de titularitat municipal i passat un temps es traslladen a l'ossari general. Són aquells casos que la família expressa clarament que no es pot fer càrrec i que evidentment que té un problema i aleshores tant a través dels propis serveis de la pròpia funerària o tant a través dels serveis socials, doncs evidentment s'estudia el cas i finalment doncs es fa càrrec l'Ajuntament a través de l'empresa d'aquesta despesa. Els enterraments de beneficència que es fan a Terrassa són un servei bàsic que té un cost d'entre 2.000 i 2.500 euros abans d'impostos. Es calcula que actualment hi ha a Terrassa 200 solars privats i 80 públics en desús i de més de 500 metres quadrats que es podrien dedicar a encabir-hi horts urbans. Medi Ambient ha detectat una demanda creixent i vol facilitar la creació d'una xarxa ciutadana d'horts per l'autoconsum situats en la trama urbana. És el programa Horts Urbans de Terrassa que figura al pla de mandat i que se sotmetrà al ple del mes de febrer per la seva aprovació. El programa s'inspira en l'associació Plantem-nos, que conrea uns terrenys al carrer Montserrat des de fa 2 anys per l'autoconsum. Per a una finalitat econòmica i més professional ja existeixen els espais agrícoles de l'Anella Verda, explica la regidora de Medi Ambient, Eva Herrero. Ara l'Ajuntament vol posar en contacte propietaris de terrenys amb entitats o particulars i impulsar la creació d'aquests horts urbans. Per aconseguir-ho han trobat una nova fórmula que s'anomena la cessió en custòdia urbana. La custòdia urbana es defineix com aquest conjunt d'estratègies i tècniques que pretenen implicar la ciutadania i la societat organitzada en la gestió d'espais urbans. En aquest cas, és aquesta finalitat d'horta urbana. Segons Medi Ambient, tothom n'estreu beneficis. El propietari cedeix el terreny de manera voluntària i gratuïta. A canvi, no s'hauria d'ocupar del manteniment i obtindria un descompte en el rebut de l'IBI d'entre el 10 i el 20% en funció de la grandària i de l'ubicació del terreny, fins a un màxim de 500 euros l'any. L'entitat o el particular faria un ús provisional de la terra, la gestionaria i la collita seria per autoconsum. L'Ajuntament també garanteix l'accés a l'aigua en aquests espais. Si l'hort és gestionat per una entitat amb un projecte aprovat i en fa un ús responsable, el consistori pagaria el consum d'aigua fins a 620 litres per metre quadrat i any. Ja hi ha 3 projectes que s'encabirien en aquest programa d'horts urbans. De l'Associació Sembrant Ciutat, de l'Associació de Veïns de Torresana i el propi Ajuntament, que vol impulsar a Can Anglada un hort comunitari amb finalitats socials.
suposo que d'aquí no gaire. Manuel Bustos ja no és alcalde de Sabadell. Aquest dijous ha oficialitzat la seva renúncia en un ple que posa fi als 14 anys al capdavant de l'Ajuntament de la ciutat. La sessió ha començat 2 minuts abans de l'hora prevista, les 9 del matí. Ha estat breu, de només 35 minuts, tranquil i gens crispat, a diferència dels últims amb la seva absència. D'origen valencià, Manuel Bustos va accedir a l'alcaldia de la ciutat en les eleccions de 1999, succeint el carismàtic Antoni Ferrés i per només 99 vots de diferència respecte a Entesa per Sabadell. Tot i que l'oposició ha actuat en bloc des que va esclatar el cas Mercuri, en aquest ple de renúncia s'han començat a visualitzar matisos en el discurs. El que els demano és que deixin l'acta de regidor. Que la deixin perquè això és el que facilitaria que la ciutat pugui passar pàgina d'aquest lamentable episodi, pugui passar pàgina d'una etapa determinada i puguem afrontar el futur d'una forma més fàcil. Se ha demostrado que muchos sabadellenses han confiado más en usted que en sus siglas políticas. Sinceramente, a nosotros nos gustaría que se le recordase por un trabajo honorable en la ciudad y que sean los tribunales los que le juzguen por otras actuaciones. No ha renunciat a l'alcaldia per coherència amb les línies que parlen de mesures contra la corrupció en el programa del seu partit, ni per dignitat, ni per respecte a la ciutat. Vostè, senyor Bustos, renuncia a l'alcaldia pressionat per la unitat d'acció de l'oposició, per no haver-se d'enfrontar a una moció de censura. El govern del PSC, si vol continuar governant Sabadell, ha d'iniciar aquesta transició. Ha de demanar disculpes per tot el que sigui fruit de la seva responsabilitat. No és dolent demanar disculpes, és molt alliberador. Ha d'explicar el més aviat possible quins són els compromisos del nou alcalde o alcaldessa, com i de quina manera es farà el procés de regeneració profunda de l'administració de l'Ajuntament. Quan Ferrés dejó la vara d'alcalde i bajó les escaleres d'este consistorio, se encontró al salir a la calle con los trabajadores y con muchos ciudadanos que le recibieron entre aplausos. Hoy deja usted esa misma vara y bajará usted esas mismas escaleras, pero cuando salga a la calle usted se encontrará con el juez que le estará esperando. Esa es la diferencia. Amb to relaxat, Manuel Bustos ha fet un balanç positiu dels 14 anys d'alcaldia. Ha agraït als seus col·laboradors i manté la confiança que la justícia li acabarà donant la raó. Han estat 14 anys. Jo estic molt orgullós de la feina que hem fet. Què hem fet junts i què ha fet la ciutat. I si faig aquesta renúncia és pensant en la ciutat. Sempre ho he fet. Sempre. No he pensat en una altra cosa. És evident que la condemna política arriba molt abans que el judici de la justícia. No us defraudarem mai. Per tant, aquells que avui encara esteu al nostre costat i al meu costat, moltes gràcies. Aixeca la sessió. A banda de la renúncia de l'alcalde, en l'ordre del dia del ple també hi havia la del regidor imputat Ricard Estrada. Aquest, però, ha preferit no ser-hi. Bustos, el seu germà Paco i Joan Manau, els altres 3 electes imputats, continuaran de regidors però sense cartera. El ple per l'elecció del nou alcalde o alcaldessa s'ha de celebrar com a màxim el 5 de març. La pilota ara la té el PSC, que ha de proposar candidat per succeir Bustos. S'allunya la possibilitat que l'oposició presenti un únic candidat alternatiu. Però si es mantenen els càrrecs de confiança imputats i en funció del rol que jugui ara el regidor Bustos, no es descarta una futura moció de censura. Aquests dies, Juan Carlos Sánchez tornarà a fer d'alcalde accidental. Entre Cerdanyola, Sant Cugat i Rubí hi ha 10.000 empreses, estudien 60.000 universitaris i treballen 100.000 persones i 5.000 investigadors. Amb l'objectiu de posar en valor el potencial científic, industrial i tecnològic d'aquest eix del sud del Vallès, els 3 consistoris van crear el 2008 el CIT, el Catalonia Innovation Triangle. Es tracta d'un consorci supramunicipal que no té estructura pròpia, sinó que s'alimenta de les estructures municipals. La seva presidència és anual i rotatòria entre les 3 alcaldies. Sant Cugat acaba la seva etapa al capdavant del consorci i la traspassa a Rubí. 5 anys després de la seva creació i coincidint amb aquest relleu, el CIT reivindica la seva potencialitat. Reclama a la Generalitat que se'l tingui en compte com a agent imprescindible per fer créixer el país econòmicament. Per això, en les properes setmanes, els responsables del consorci demanaran una reunió amb el president Artur Mas.
En moments de crisi creiem imprescindible la cooperació entre les tres ciutats. Les tres ciutats compartim doncs, aquesta voluntat de posicionament estratègic en el territori. Les tres ciutats compartim aquest posicionament envers una estratègia econòmica comuna, però les tres ciutats treballem aquest objectiu per doncs, millorar l'ocupació dels nostres veïns i veïnes. Aquest any el CIT vol enllestir la senyalització unificada dels polígons iniciada l'any passat. El pla d'actuació per aquest 2013 també inclou la millora d'infraestructures i serveis per a la mobilitat, gestió de polígons, millora de telecomunicacions, desenvolupament de serveis avançats, foment de l'activitat econòmica i promoció a l'exterior. Un altre dels objectius més immediats és accedir a les línies de subvencions de la Unió Europea en aspectes com les energies renovables, la fibra òptica i l'accés al crèdit per a les empreses. Projectes innovadors per dinamitzar econòmicament i socialment l'entorn urbà. Aquest és l'objectiu que persegueix el Premi Internacional LLGA Cities Pilot the Future. Terrassa és una de les quatre ciutats catalanes i de les 22 d'arreu del món que participen en aquest concurs per fer front a diferents reptes estratègics. Dins d'aquest certamen, la nostra ciutat, a més de Barcelona, l'Hospitalet de Llobregat i Sant Cugat del Vallès, han rebut més de 100 projectes per part d'empreses i emprenedors que presenten solucions innovadores als reptes de ciutat. Aquest dilluns s'ha obert el període de selecció dels casos presentats. Només 5 seran els finalistes a cada ciutat i d'aquests, només un de cada població en serà el guanyador. El jurat està format per professionals dels àmbits de la medicina, l'enginyeria, la comunicació, la psicologia i la sociologia. El proper mes de maig a San Francisco acollirà una cimera on es presentaran els projectes guanyadors que responguin al repte de cada ciutat. El repte de Terrassa, en aquest certamen, és el foment de la salut comunitària i la cohesió social. El de Barcelona, rendibilitzar els espais buits als barris. Sant Cugat vol dinamitzar els espais urbans i l'Hospitalet millorar la qualitat de vida de la gent gran. El concurs LLGA està organitzat per citymart.com, una entitat sense ànim de lucre que col·labora amb més de 80 ciutats i un miler d'empreses i centres de recerca d'arreu del món. Nova temporada de rutes turístiques guiades a Terrassa. L'Ajuntament organitza un any més fins a 18 sortides en funció de la demanda de les dues rutes programades, a més de les també habituals visites a la carta. El programa de rutes turístiques guiades es fa entre aquest mes de febrer i el novembre. La primera de les dues rutes regulars ofertes és la Seu d'Ègara, un viatge a través de l'art, les creences i la història d'Europa que sortirà cada dissabte de mes, tret de l'agost. Excepcionalment, aquest diumenge està prevista la primera ruta. El recorregut té una durada de 2 hores i mitja. Els visitants tenen l'oportunitat de descobrir les restes de l'antiga catedral i altres testimonis de l'època del bisbat d'Ègara, les pintures murals de l'alta edat mitjana i els mateixos temples. Els participants gaudeixen d'un 10% de descompte en determinats restaurants de la ciutat. La segona ruta regular és el modernisme industrial amb els 5 sentits, també amb periodicitat mensual, el segon dissabte de mes. També el Servei Municipal de Turisme organitza sortides a mida pels grups que demanin fer una determinada visita o ruta. També s'ha impulsat un paquet turístic específic pel mes de març, coincidint amb el Festival de Jazz. De Torrent a Torrent, del Moner al de la Font d'en Sagrera, el pícnic jazz es trasllada. El diumenge 17 de març, a partir de les 12 del migdia, aquesta festa popular amb banda sonora de jazz se celebrarà a la zona sud del Parc de Vallparadís. L'escenari ja existent permetrà un estalvi important en una edició que ha vist minvats considerablement els seus recursos econòmics. La previsió és que aquest any costi 174.000 euros, un 30% menys que el 2012, quan gairebé arribava als 253.000 euros. Susana Carmona, portaveu del festival, afegeix que el certamen porta 4 edicions reduint el pressupost i que s'ha volgut mantenir el model readaptant els espais. El canvi d'ubicació del pícnic jazz també millorarà, diuen, la visibilitat dels 3 concerts programats. La locomotora negra, tot un clàssic, donarà la benvinguda al públic. La revelació de la temporada, Andrea Motis, en Joan Chamorro, Quintet, Feeling Good, musicaran al migdia i la traca final anirà a càrrec de
la banda de blues elèctric Bullfrog amb la presentació de l'àlbum Ad Libitum. La fira del disc, restauració i com a novetat un servei de pàrquing de bici gratuït complementen l'oferta musical de la jornada lúdica i més multitudinària del festival. Els artistes ja anunciats amb el debut al certamen de George Potter i Lucky Peterson i la commemoració dels 25 anys de la Big Mama s'incorporen 6 noves propostes al programa. Gemma Abrié i Vicenç Martín musicaran en clau de jazz els versos de Josep Carner. David Mengual farà el mateix amb una antologia de poemes de David Castillo. Les dues propostes són per l'obertura el 8 de març. La pianista californiana Joan Brackin i els trompetes Matthew Simon i Bobby Shue i el contrabaixista Doc Scallon són altres noms que enriqueixen l'edició número 32 del festival que se celebra del 7 al 23 de març a diferents escenaris.